ha d'anar caminant pel carrer, els cotxes passen molt ràpid i té por d'eixir de casa. No? Al final hem fet uns pobles on els xiquets no poden jugar, on les persones majors no poden eixir al carrer perquè tenen por, unes ciutats, uns pobles per als cotxes. Sabíem que això era una preocupació de la ciutadania i enteníem que era un canvi que el Partit Popular no l'havia fet en tots els anys que havia estat, perquè és un debat complicat, com va ser en el seu moment llevar el tabac dels bars, però pensem que era necessari. Entonces estem en aquests moments redactant, elaborant un pla de mobilitat sostenible per al municipi i l'hem volgut fer en una part de participació ciutadana, perquè entenem que la ciutadania té molt a dir. Estem en la primera fase, s'han fet enquestes a diferents col·lectius i ara estem en una fase d'elaboració de tallers. El divendres passat va haver un de diagnòstic dels problemes, el dissabte de la setmana que ve tenim un altre que és una ruta per al municipi per a que la gent pugui veure els problemes reals i després ja farem l'últim taller on serà ja entre totes decidir quin poble volem. No? Jo crec que tots sabem el poble que volem, el que és que ens fa por, com dir-ho, perquè entenem, jo dir al principi ciutats que siguin més feministes, jo crec que així al final serveix molt bé per molts conceptes, no? Després potser explico el segon, però el primer que per a mi és molt important, no? Jo crec és igual, no sé, les ciutats actuals són masclistes i volem anar cap a una ciutat que sigui més feminista i passa exactament el mateix. El masclisme ha de renunciar a privilegis per a que la ciutat sigui més feminista i el privilegi és tindre el cotxe aparcat a la porta de casa i hem de saber que per a que els xiquets puguen jugar al carrer, que per a que les persones majors, per a que els carros, per a que una persona amb diversitat funcional, que va amb una cadira de rodes o una persona que té una cama trencada i té que anar amb muletes, per a que totes aquestes persones, que és una part important de la població, puguen disfrutar de l'espai urbà. Una altra part de la població hem de sacrificar el tindre el cotxe aparcat a la porta de casa. Gata és un poble que en 5 minuts te'l creues de punta a punta. Vull dir que tampoc estem parlant que tingues que deixar el cotxe a 30 minuts de ta casa, no? És que pràcticament a 3 minuts caminant de la porta de cada casa hi ha un espai públic d'aparcament, no? Entonces estem en aquest procés de conscienciar a la gent que tenim que fer un canvi cap a un model de poble per a la gent, un poble realment per a la gent. I jo crec, i el dia que vam fer la presentació del pla de mobilitat ho vam dir, per casualitat, en aquest procés d'implantació del pla de mobilitat va arribar a les meves mans una revista que parlava de les grans ciutats de l'estat espanyol que estaven apostant per aquest tipus de mobilitat. Hi havia un article que deia, en el futur, quan pensem en les ciutats d'ara, recordarem aquells hospitals de fa 20 anys on estava el metge fumant i direm com era possible que els metges fumaren dins de l'hospital, no? D'aquí 20 anys pensarem els pobles d'ara i direm com era possible que els cotxes estigueren dins per tots els carrers i la gent no poguera disfrutar, no? Jo crec que és una aposta important i la veritat és que també penso que és portar aquesta visió social al món de l'urbanisme, que també és important. I pel que comentaven abans, que jo crec que també forma part de tot aquest procés de contractació, nosaltres també vam intentar innovar en la forma de contractació i hi ha un sistema que s'està impulsant per moltes ciutats. De fet, l'Ajuntament de València és un dels ajuntaments pioners de l'estat espanyol, que es diu la compra innovadora, que no està contemplat per la llei, per tant és molt complicat poder fer compra innovadora, però és molt interessant. I la compra innovadora consisteix, normalment l'administració és com molt hermètica, no? Diu, he de comprar una cadira i fas un plec de condicions que dic que he de comprar una cadira que ha de ser de color blanc, que té que tindre 4 pates, que una d'elles mesurarà tant, i al final ha de ser aquesta cadira i pagaré per aquesta cadira 100 euros. I això és el que hi ha, no? Però igual en el mercat hi ha una cadira que és millor que la que tu has posat en el plec de condicions. La compra innovadora és, jo no faig un plec de condicions amb allò que necessite, sinó amb el problema que jo tinc. O sigui, jo tinc aquest problema, empreses, solucioneu-me i digueu-me molt en cobraríeu per solucionar-me el meu problema. Això activa molt la innovació en les empreses, i la veritat és que això després té, les conseqüències d'això són en la innovació de l'Estat és un impacte molt important.
legalment la llei de contractes de l'Estat no ho permet, però com en un contracte menor tu pots contractar a dit, que és la gran sort de tindre els polítics que tenim a Madrid, tu pots aprofitar, i nosaltres el que vam fer va ser aplicar la compra innovadora a la contractació del pla de mobilitat. Vam dir, tenim aquest problema gata, tenim un problema de que tenim les vorres estretes, que tenim els cotxes que ho invadeixen tot, tenim un problema que la gent major no pot eixir de les seues cases, solucioneu-me. I diferents empreses van dir, jo t'ho solucionaria d'esta forma, jo d'esta, els demanaven que ens explicaren l'equip de persones que configuraven, que anaven a treballar, un poc per a saber el que tu comentaves, de la paritat i totes aquestes coses. Perdón, que se está grabando el vídeo. Estoy subiendo el vídeo. Val. Que ens parlaven de l'equip, de l'experiència prèvia que tenien, de com anaven a solucionar-ho i de molt anava a costar-li l'Ajuntament. Al final es va fer una baremació i la veritat és que estem molt contents, és una cooperativa d'arquitectes de València, són joves i la veritat és que com a empresa tenen, bueno, com a empresa, no, com a cooperativa, si dic empresa s'ofenen, com a cooperativa la veritat és que tenen per exemple, una de les polítiques que tenen és que per la mateixa feina la dona sempre cobra més que l'home, un poc per corregir aquesta desigualtat que es produeix i també estem contents, ja no només per el pla de mobilitat en si, sinó també per el procés de contractació d'aquest pla de mobilitat. Algú va proposar un altre tema? No? No sé. Home, a veure, jo si voleu, jo puc... Que Ana va a dir algo. No, que me parece súper interesante lo que contáis y que creo que en estos 2 años que quedan para las municipales, creo que, o sea, que el proyecto municipalista es fundamental porque es aquello que está en contacto con la gente y aquello que es real. Es que a veces les COS o las instituciones, el Senado, o sea, que son importantes y son útiles, pero es que la realidad y la cotidianidad está en los municipios. Yo creo que en estos 2 años que llevamos de poder en el País Valencià, pues creo que se ha descuidado bastante a los municipios, ¿no? Y no se les ha dado el suficiente apoyo, ni se les ha dado, pues no sé, una red de municipios donde se puedan compartir experiencias, donde se puedan, no sé, ayudarse unos a los otros, porque muchas veces los regidores de unos sitios y otros tienen las mismas dificultades, ¿no? Y muchas veces pues que no haya una red para que haya un intercambio de experiencias, pues creo que eso es una tarea pendiente que hay que hacer en estos 2 años que quedan para las municipales. Y además, por lo que también decía el compañero de Benissa, que lo importante ya no solamente es el papel o las actividades y las cosas que conseguís con muchísimo esfuerzo los regidores y regidoras, sino cómo hacemos que esos cambios sean irreversibles y que no dependan solamente de que esté Podem o no esté las instituciones, sino cómo empoderas y fortaleces a la sociedad para que después exijan, no, es que yo quiero hacer procesos participativos para elegir cómo quiero que sea la plaza o cómo quiero que sea. Entonces yo creo que ese es el gran reto y por eso, por ejemplo, proyectos como este, ¿no? Donde la ciudadanía ha elegido a través de un proceso participativo cómo quería que fuese este espacio, pues creo que son pasitos pequeños para que esos cambios realmente sean irreversibles y después una ciudadanía empoderada diga, no, es que esto se hace así, ¿sabes? Y estas instituciones, porque el PP es lo que le ha pasado a lo largo de estos años, que se creía que las instituciones eran suyas y que los ayuntamientos pues eran suyos, eran su espacio. I que s'ha dedicat a llevar-li poder a la gent, no? No a empoderar, sino a desempoderar. Claro, a desempoderar completamente. No, quedaos ahí en, yo qué sé, ¿sabes? Nosotros ya nos ocuparemos, pues no, es que es la ciudadanía la que en primera instancia es la que tiene que estar ahí, ¿no? Y exigir y demandar pues una serie de derechos que todas tenemos, ¿no? Y yo creo que, o sea, como dicen, ¿no? Que la revolución será municipalista, no será, y yo estoy completamente convencida de eso porque es donde está lo real, ¿no? Y la vida, al fin y al cabo. Un poco por lo que comentabas de blindar de alguna manera estos cambios que propiciamos en los ayuntamientos, pienso que es fundamental. Por el momento no podemos cambiar las leyes estatales, espero que muy pronto podamos, pero es fundamental, aunque sea en el ámbito de los municipios, regularlo mediante ordenanzas, mediante instrucciones, mediante directrices. Por eso nosotros en Benissa, en esa línea, la contratación de contratos menores, que es un todo vale, y que después de 18 años en el caso de Benissa, pero en otras administraciones serán otras duraciones, los propios funcionarios están acostumbrados a un proceder que muchas veces no es transparente, entonces sí que es muy importante
regularlo, hacer unas instrucciones, pasarlas por junta de gobierno, que se aprueben y que al menos de alguna manera es un blindaje legal y si tienen que modificarlo, por lo menos tendrán que hacerlo contra la voluntad de los grupos que en ese momento estén en el gobierno. Después hay otro de los grandes falsos dogmas que hay en la sociedad, que es el PP lleva bien la economía, ¿no? Sí, su economía personal. Sí, la economía doméstica la llevaban muy bien. Las suyas propias seguramente las llevan mejor que nosotros. Pero desde luego que es totalmente falso. En esta comarca es una comarca turística, una comarca que muchas veces, y sobre todo en Costa Blanca y el Patronato, se vanaglorian de que tenemos unas grandes cifras turísticas y no se ve lo que hay detrás de eso, no se ve la precariedad que hay en el sector del turismo, no se ve los contratos inexistentes en hostelería, no se ven las jornadas inacabables en restaurantes en primera fila de playa, que al final es la única alternativa para muchísimas personas, ¿no? De todas las edades, no solamente jóvenes, sino también mayores. Y entonces pienso que el hecho de el PP lleva bien la economía es un dogma, un falso dogma que tenemos que contribuir a que se sepa la verdad, ¿no? A mostrar la realidad de muchísimas personas que están sufriendo esa gran economía que ha creado el PP, pero que solamente beneficia a unos pocos. Y también a imaginar otros modelos económicos. Es decir, evidentemente el turismo es un motor económico, pero el turismo también hay que regularlo, el turismo hay que controlarlo, hacen falta controlar las condiciones laborales de los trabajadores, hace falta poner límites, porque si no el resultado lo tenemos ante nuestros propios ojos, ¿no? Y aquí se ha renunciado, en esta comarca, se ha renunciado por parte de muchos a la agricultura, a la industria, todo en pro del turismo, de la construcción, que desde luego son industrias como la construcción que tienen los días contados, ¿no? Y que están jugando con el patrimonio de todos y todas. Entonces sí que es muy importante imaginar otro modelo.